anem a fer una reacció redox per obtenir un combustible increïble, l'hidrogen. El primer que hem de fer és connectar aquestes 3 piles en sèrie per obtenir així més voltatge. I després, quan ja les tenim connectades, necessitem fer un muntatge com aquest. Tenim 2 electrodes, que són 2 claus no galvanitzats, que travessen el plàstic i que estan connectats en aquests cables de coure, que seran els que connectarem a les piles. Abans de fer passar el voltatge, necessitem afegir-hi una dissolució on l'aigua d'aquesta dissolució serà la que ens aportarà el nostre reactiu, perquè trencarem l'aigua i farem l'electròlisi per obtenir l'hidrogen i també l'oxigen. I també necessitem que hi hagi bicarbonat dissolt per tancar el circuit. Aleshores, prenem aquests tubs que ens facilitaran l'observació de l'obtenció dels nostres gasos. Per una banda, que s'embuida, aquí està, per una banda generarem l'oxigen i per l'altra banda generarem que la lío, l'hidrogen. Aquí tenim. I ara connectem les piles per una banda i per l'altra. Veieu les bombolletes? Les veieu? En un costat estem produint hidrogen, és el pol negatiu. S'està produint la reducció de l'hidrogen. L'hidrogen que forma part de l'aigua, H2O. L'hidrogen està a positiu, es redueix per donar hidrogen gas. I per l'altra banda tenim l'oxigen. L'oxigen està en O2-, i el que li està passant és que s'està oxidant. Està passant a O0 i està donant l'oxigen gas. A més, aquest oxigen que estem produint, aquest oxigen gas, està oxidant el clau. Per això s'està tornant vermellós. I si observem la dissolució, veurem que comencen a sortir trossos de l'òxid del nostre clau. I si observem bé, veurem que estem produint el doble d'hidrogen que d'oxigen, perquè clar, H2O, cada molècula d'aigua, ens dona el doble d'hidrogen que d'oxigen. Aquí tenim una reacció redox, de reducció-oxidació, en l'electròlisi de l'aigua.